L'escola de famílies naix d'una realitat que és la informació que avui en dia necessiten els pares i mares de cara als seus fills. És una necessitat, aleshores no podíem estar des de l'Ajuntament d'esquenes a aquesta necessitat que tenien els pares i mares i per això naix Escola de Famílies. Després de reunir-nos en les diferents AMPes dels diferents col·legis, s'ha creat tota una sèrie de programació en la qual tots els mesos tractarem un dels temes a demanda dels pares-mares. Desde los centros educativos de Picassent pensamos que hay una carencia, una falta de información en muchos temas relativos a la educación de sus hijos. Que sepan valorar, que sepan dar respuesta en casa a los problemas de sus hijos. Sin este aporte de las familias, al final nuestro trabajo no llega a estar completo, porque hay una parte que falta. Els nanos estan molt avançats i crec que les carències les tinguem els pares, que s'han de ficar les piles per a poder donar les respostes a les preguntes a viatges un poquet complicades de contestar que ens fan els nostres fills. Hauríem de tindre molta més informació de tots els organismes involucrats en l'educació dels nostres fills, no només de l'escola, sinó de l'Ajuntament, de serveis socials, de tots els llocs que estiguen implicats per a poder donar una educació adequada a les circumstàncies que es viuen avui en dia. Totes les AMPes més o menys tenim les necessitats paregudes i estem intentant treballar de manera individual i el per què no fer-ho de manera conjunta per a tota la població, que sempre abarcarà més gent. Per a afrontar inquietuds i problemes que teníem les famílies en quant a l'educació dels nostres fills i la problemàtica que poguera sorgir, com la podíem afrontar i com podíem solucionar o almenys tindre unes pautes per a saber com comportar-nos. La manera d'educar està canviant, la implicació dels pares en l'educació dels fills de quan nosaltres érem menuts ara ha evolucionat molt i els pares s'impliquen més en l'educació i volen estar més al tanto de què s'explica als seus fills i després a l'hora de treballar-ho en casa tindre les ferramentes per a poder-ho treballar ells i poder abarcar tots els temes. I aquesta escola és el que intentem que arribem a tots els pares i mares, tant els que se preocupen i els que estan ahí damunt de les xerrades i assisteixen, com els que no, com els que de sobte han vist que el seu fill ha fet alguna cosa o està en un problema i no saben com afrontar. Des de l'Ajuntament de Picassent pensem que és una iniciativa que tindrà molt bona acollida, de cara a que els pares i mares puguen tindre la informació adequada en els seus fills.